Aquest gener, el 63% de les persones en situació d'atur a l'estat espanyol eren dones. Tenim més dificultats per accedir al món laboral. Per això, s'accentua quan entren en jocs altres eixos de la interseccionalitat més enllà del gènere, com són l'origen, la religió, la cultura, les classes socials, l'identitat de gènere o l'orientació sexual. Una mostra d'això és que a l'estat espanyol el 63% de les persones migrades a l'atur són dones, mentre que a Catalunya el 80% de les dones trans estan excloses del món laboral. Un altre fenomen de la interseccionalitat és que també repercuteix en les professions que poden aspirar. Per exemple, les dones procedents de països llatinoamericans són majoritàries en sectors com les cures o la neteja en comparació a altres orígens. A la seva inserció, on acompanyem a persones en risc d'exclusió social i de recerca de feina, coneixem molt bé com opera aquesta interseccionalitat. Per això, treballem perquè les dones siguin valorades per les seves habilitats o competències, en lloc de ser excloses del seu gènere o realitats diverses. Les dones també volem decidir i dissenyar els nostres projectes laborals. Aquest 8 de març, jo decideixo ser dones que decideixen. I tu, què decideixes?